Hola, buena vesprada. Querida, Eco Alfa 3, Hotel Sierra Lima. Eco Alfa 3, Hotel Sierra Lima, desde Vilanova de la Geltrú. Bona vesprada. Eco Bravo 5, no m'ha donat temps a prendre nota. Endavant. Vale, Eco Charlie 5, Bravo Lima Zulu. Jordi, vale, sí, em sembla que abans de sopar he fet una petita prova i estaves aquí, em sembla que deies que estaves parat. I ara veig que tornes a ser tu, ok? Eco Charlie 5, Bravo Lima Zulu. Endavant per tu, de A3 Hotel Sierra Lima. Vale, Jordi, Eco Charlie 5, Bravo Lima Zulu, a 3 Hotels a Lima. Doncs aquests que comentes no... Delta Eco Papa i Golf Fox Fox, doncs no, eh? Jo és que sóc relativament del 2013, vale? Estic mirant aquí el diploma, el 2013, i que comentes que hi ha Eco Bravos i tal, doncs segurament hauria de ser anterior a la meva etapa. No, jo no els he sentit per aquí, a la zona. No, vaja, que jo recordi, no els he sentit. Estic fent un petit vídeo de com arriba el repetidor i la senyal és bastant forta. Una senyal de 5, radi 5, perfecte, Jordi. Comenta'm, això el Ximo m'ha comentat de que és el Maestrat, és la comarca del Maestrat, però per on està situat l'R77, per quina zona està? Aviam si pots comentar. Endavant, Jordi, Eco Charlie 5, Bravo Lima Zulu, Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima.